És una dona que coneixem ja de fa temps i que ens ha il·luminat amb la seva forma de fer art i també de compromís amb la societat. Ella fa rap, hip-hop. És que hi ha aquesta necessitat de crear, sempre hi és, i llavors ve la necessitat de compartir-la. És inevitable, pots aguantar un temps, però no sempre, jo crec. Cualquiera que le dé importancia a la palabra, después lo encierran, fugando tus normas del día a día, jugando al momento. Bé, doncs la UGT me ve a buscar perquè té ganes de fer una intervenció artística pel 8M i em demanen a mi fer-lo, no? Llavors jo tenia vist aquesta paret, vaig fer tots els tràmits per aconseguir-la, tenia molt clar com volia plasmar el seu lema, que era obrint camins, trenquem barreres. Bueno, és un mural que utilitza la tècnica, però per mi el grafiti és més que una tècnica, és una disciplina artística, ja que ve de la cultura hip-hop. És un mural que utilitza el grafiti com a eina d'expressió. Està fet amb spray, la tècnica de l'spray. Cada generació, en el fons, lluita per la falta de memòria de les que vindran. Llavors, el mural parla d'això, de respecte, igualtat i memòria. I les ganes de fer visible i donar visibilitat a aquesta lluita que hi és i seguirà sent el 8M i sempre, no? Hi ha molt joc de poders, hi ha molts jocs de control en el món artístic, en el món empresarial, perquè al final l'art s'ha convertit en un mercat també. Tu parles de l'art com un espai de diàleg. Què vols dir amb aquesta frase? Bé, utilitzo l'art com un espai per fer reflexionar i pensar, no? Perquè la gent s'hi aturi, no només perquè és bonic, no com a espai decoratiu, sinó perquè s'hi quedi un moment i pensi, no? Hi ha un artista que és Bell Hooks que diu una cosa molt interessant, jo hi afegiria, diu, l'art és un lloc, jo hi afegiria que també és un moment en el que la societat es pensa a si mateix. No? Jo amb el grafiti i el rap faig això. Quiero estar, quiero molestar, quiero controlar tu malestar, quiero la chispa, quiero encender la brecha, quiero cosecha y quiero rabia, quiero que te rompas la cabeza, que el cuello no lo muevas, el bling bling solo es superfluo, no cambiaremos nada, si por 2 soles levantas escudos, rap duro, porque el pueblo es duro, no hay individuos, hay burros productivos, con los gitanos el mundo se escandalizó, moros blancos, japos, love de 20 metros cuadrados, compro oro, vendo emoción, y al indio lo matamos a tiros, niñas putas os quieren a tiro, el mundo es nuestro, pero del saco no comemos todos, vais locos por chochos, banderas de equipos y manis muertas por antidisturbios. Nacimos pa' esto y con esto renazco, puedes llamarlo rap o golpe de estado, de choque da de sí el fin, da igual que colonia gastes, si el animal se contiene, son 2 y el polvo cuece, con miles de voces, usted tira misiles, vestiles, que es de su vida triste, toses, a la vida toses, poco a poco estás muerta, la calma te jode, porque a menudo no grita, pero ahí está.